El músic banyolí Pau Brugada presenta aquest cap de setmana el seu segon àlbum com a cantautor, En Blanc, un disc que transita entre el rap, el pop i el neo-soul. Després de diverses col·laboracions amb altres artistes, alguns senzills i una llista considerable de publicacions com a productor, Pau Brugada presenta oficialment a Banyoles En Blanc, un disc que s'ha publicat per parts en forma de 3 capítols. En aquest sentit, el disc recull les cançons que han sobreviscut d'entre un llarg repertori d'idees i que no han pogut ser tombades de cap manera, perquè d'alguna manera o altra el representen i li han donat vida. Amb una sonoritat càlida però pesant, Pau Brugada rebusca en les seves profunditats amb delicadesa per trenar lletres punxegudes amb melodies meloses. A cavall entre el rap, el pop i el neo-soul, En Blanc es presenta com un treball ple de matisos i amb una direcció clara. El concert serà aquest proper diumenge a l'Auditori de l'Ateneu. En aquesta ocasió, Pau Brugada comptarà amb la col·laboració dels músics locals Oriol Pujolràs a la bateria i percussions electròniques i Vic Moliner al baix, són samplejats i cors. L'espectacle es podrà veure a les 6 de la tarda i les entrades ja estan a la venda a un preu de 10 euros si es compren anticipadament o de 13 euros si s'adquireixen a taquilla. Els tiquets es poden comprar a la pàgina web de Cultura de Banyoles o també presencialment a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament en horari d'atenció al públic.